Sin más dilación, adelante con el vídeo. Don sí, davant de l'extrema dreta seré un maleducat, sí. I ho seré perquè defensaré la llibertat, la igualtat de les persones i la fi de tota discriminació. La fi de tota discriminació el que hem d'aguantar en aquest parlament, de mentides, de manipulació, d'atac constant als valors compartits que cohesiona la nostra societat, ho fem i ho aguantem per responsabilitat, evidentment, però no es queden sense resposta. No es queden sense resposta. Avui hem vist una intervenció on s'enorgullia del que vam haver de patir l'1 d'octubre a moltes escoles, on se n'enorgullia de la repressió, on se n'enorgullia d'aquesta aliança descrita pels mateixos que han intervingut abans entre la corona i l'extrema dreta. Doncs nosaltres, davant d'això, ens reafirmem que aquest país té dret a decidir el seu futur, en pau, democràticament, sense l'amenaça de les porres, i per això treballarem. I per això vaig fer una proposta en el, en el darrer debat de política general i faré les propostes que faci falta que faci falta per construir un país de drets i llibertats per a tothom. I el construirem col·lectivament. El construirem col·lectivament. Amb qui no el construirem segur és amb aquells que neguen la diferència. Aquells que fan de les angoixes dels ciutadans l'excusa per atacar els més vulnerables i els més febles. I hem vist com aquest virus s'ha anat inoculant en molts parlaments europeus. I malauradament la situació d'angoixa que pateixen moltes famílies i molta gent en el, nostre, en el nostre país també ha provocat que hi hagi representació de l'extrema dreta al nostre Parlament. Però no per això hem de deixar de combatre-la. I no per això hem de denunciar a qui intenta bah, confraternitzar amb l'extrema dreta. Per tant, nosaltres, sí, si sí, estar d'en peus davant de l'extrema dreta, es considera per part d'ells ser maleducat, ho serem les vegades que faci falta. Ho serem les vegades que faci falta perquè a nosaltres l'extrema dreta no ens pararà. No ha parat mai aquest Parlament i no ho farà ara.